Així és com tothom s'imagina la meva professió, gràcies al cinema. De cases com aquesta, em sap greu, però no n'he tingut mai cap. La vida real és molt més prosaica. Va cap a la cruïlla. Aquest joc del gat i la rata pot durar moltes hores. Sí, és que ahir a la nit vam anar tots plegats al concert. Ja l'avancem. Ells ho fan tot perquè els perdem de vista. I nosaltres ho fem tot per no perdre'ls de vista. I ja està. Va, sèrio ja. Hòstia. Tothom a punt, que ve cap aquí. Tot un superespia. Ens roba secrets d'un dels complexos militars més importants. No sabem com amaga els diners, ni com amaga els contactes, ni tampoc com esquiva la vigilància. Li hem posat nom, l'Ombra. La meva feina és seriosa. L'operació sóc jo. I jo penso continuar.